Bé, avui tenim una entrevista a David Prowse. Que qui és David Prowse, us preguntareu? Doncs és l'actor que encarnava a Darth Vader a Star Wars. No és el que posava la veu, però sí que és el que donava aquella presència al personatge. Never underestimate the power of the dark side. Quan li van dir ara fa quasi 30 anys per posar-se aquell cas negre, la màscara negra, aquella capa d'un tal Darth Vader, imaginava que avui en dia encara estaria fent entrevistes sobre el mateix personatge? No, to be honest. De fet, el seu treball a Star Wars va durar 5 mesos la primera pel·lícula i en un principi es pensava que el que estava fent era perdre el temps, que era una porqueria de pel·lícula perquè tenien molts problemes d'il·luminació, d'efectes especials, no hi havia la tecnologia que tenim avui dia i, de fet, estava esperant acabar el rodatge de la primera pel·lícula, que ja passessin els 5 mesos per fer un altre tipus de feina, però resulta que al maig del 1977, quan es va estrenar, va ser un èxit sense precedents. Què creu que té aquestes pel·lícules, o sigui, aquesta saga, per a tornar bojos a tanta gent? De fet, tots els aspectes de la pel·lícula feien que fos un èxit. En primer lloc, la història, la típica història dels bons contra els dolents. Després, l'escenari perfecte per la ciència-ficció i la tecnologia que estaven aplicant, per exemple, el mètode de la pantalla blava, però sobretot la qualitat dels personatges. En principi, només hi havia 2 actors que eren coneguts, la resta eren tot cares noves, en oposició al que tenim avui dia, que tenim, per exemple, l'Obi-Wan, que és el Ewan McGregor, també està a l'episodi 1 està Liam Neeson, però sobretot vol destacar que són els personatges, la història que té al darrere dels efectes especials. Com va ser el rodatge de la primera pel·lícula? Quin ambient hi havia i, sobretot, quina imatge donava el jove George Lucas? George Lucas és un director fantàstic, però sobretot és un creador de pel·lícules el millor de tota la història. Però, de fet, el seu paper de Darth Vader era el que se'n diu cosecha pròpia. A George Lucas no li va donar gaires instruccions. És un tipus de director que sempre està satisfet si els actors fan el que ell vol. En principi, si ho fan bé, ell no intervé. I a diferència de la primera pel·lícula de la Guerra de les Galàxies, a l'Imperio Contraataca, que estava dirigida per Irving Cushing, era tot el contrari. Era un director que amb tots els actors discutia tots els aspectes. Si has tingut aquí un problema, el repetim i millor que entris d'aquesta manera a escena. I aquesta era l'única diferència entre un director i l'altre. Si la Guerra de les Galàxies no s'hagués fet aquells anys i aparegués ara, seria el mateix? Ja hauria creat el mateix fenomen o no? M'hagués passat desapercebuda? Segurament si Star Wars s'hagués rodat ara, 28 anys després del que realment va ser, tindria segurament el mateix èxit, si no millor, perquè la tecnologia ha avançat moltíssim. Ara, per exemple, es poden reproduir a partir d'una mostra tot un exèrcit de soldats creats per ordinador. I, de fet, ara mateix tindrem l'estrena de l'episodi 3, que està aixecant molt d'interès. En el cas de David, l'episodi 1 no li va agradar gens ni mica, amb l'excepció de la carrera de Vainas, però que està molt interessat en veure com serà el tercer capítol, al final, sobretot pels efectes visuals. Thank you, Mr. Prowse. And the Force? May the Force be with you. Thank you.